Sergi, què fem aquí? Recordo venir a veure el pare del teu marit a Mallorca, anar a la platja i que se'ns endugués la corrent fins a una pedra que hi havia enmig del mar. Ah, sí, jo també. Un vaixell ens va rescatar de la pedra, ens va portar fins aquí i ens vam adormir tornant a casa. Doncs tornem a casa. Què fas, Lila? Estic fent un test per veure a qui li agrado. No ets molt petita per fer això? També sóc molt petita per fer equacions i les faig igualment. Si has sacado entre 100 y 200 puntos, su vecino de al lado está enamorado perdidamente de usted. El meu veí és el Lula Lula, li agrado al marit de la meva àvia. Jordi, la teva germana diu que el Lula Lula diu que s'avorreix sol i vol passar la tarda amb nosaltres. Loli, on som? Ens hem perdut. I què fem? Seguir recte. Topo Kikiwaka Koroteki. Jordi, no entenc res del que diu aquest tio, marxem. Vale, Lula, marxem, adeu. Korerawa. Abans que diguis res, el nostre amor és impossible. Tu estàs casat i jo sóc massa petita. Però sempre ens quedarà a l'edifici. On estem? A l'edifici de casa nostra. Com que hem arribat si estàvem a Mallorca? No ho sé, però m'és igual. L'únic que importa és que torno a ser casa. Visca!